aquí Jair Domínguez. Atrevo, Jair. Aquí Peyo. Aquí Neus Rosés. Atreveu, compàs. Doneu-vos molt bé. Tenim un codi vermell. Operació Puig Pardines en marxa. Repeteixo, operació... El búnquer. ...1921, Bonn, Alemanya. Però si aquesta la sé tocar amb el piano. Ah, sí? Sí. Home, doncs molt bé, no? Puc, vols que la toqui? Sí. A veure, a veure. Hòstia. Quin riure malèfic, vinga. I la mà esquerra, per què la fa servir? La mà esquerra... Coi, per combinar-la amb la dreta, per no fer-ho tot amb una. Què més hi ha de fer? No, bé. I a més, era molt el mateix to, em penso. Vols que faci lo de l'esquerra, també? Clar, lo de l'esquerra. Aviam. No et facis mal, eh? Estàs buscant la tecla? No sé pas fer. No, amb l'esquerra sé fer una altra. Vols que hi fiquem gomets? No sé fer una altra cançó amb l'esquerra. Fes. Molt bé, perquè és del mateix autor, més que sí? Sí, home, perfecte. Bravo. Gràcies. Ja hi podem anar, no? Sí, anava a dir perquè hem de començar, no? Sí, estàvem a Bonn. És una ciutat alemanya coneguda, entre altres coses, perquè és el lloc on va néixer Beethoven. Ah, aquí està. I emulant una mica la secció de la Neus, us puc dir com a informació irrellevant que és una de les regions més càlides d'Alemanya. Sí? A quina altitud està, Bonn? 60 metres sobre el nivell del mar. I va néixer Beethoven, eh? Sí. Parlem d'un músic avui, també, doncs? No, precisament. No. En un dels barris més humils de la ciutat hi viu la família Schaffer. Es tracta d'una parella jove que intenta trobar feina, una feina que els permeti portar un plat a taula. Hem de pensar que Alemanya en aquest moment pateix una forta inestabilitat en general, ja que fa poc que han perdut la Primera Guerra Mundial. Els Schaffer són pobres com rates i tenen molts problemes en la seva relació de parella, així que decideixen tenir un fill a veure si arreglen les coses. Sí, fantàstic. Des d'aquí al búnquer ho recomanem molt. Gairebé en tots els casos ha funcionat. Sempre. Que tenir fills ha arreglat molt bé les coses, sí. I el nen surt... El nen surt d'ole, normalment, en aquests ambients. Acaba de néixer en Paul Schaffer, un nadó de mirada pura i brillant. Malament, ha aparegut massa d'hora la mirada aquesta. Malament. En Paul creix i es converteix en un nen inquiet i problemàtic, que no acaba de solucionar els problemes de la jove parella. Que estrany. Els Schaffer, notícia, se separen i aquest fet marca molt el petit Paul. A l'escola no para de fotre's en baralles i quan arriba a casa no té el cap per estudiar. En Paul es frustra molt, ell vol tenir bones notes però no hi ha manera d'aconseguir-les. A més, últimament té molts atacs d'ira. Per exemple, un dia agafa unes tisores... Ai, i li clava l'esquena al professor. No, pitjor encara. Què? Com que pitjor? Que pot ser pitjor que clavar-li les tisores a l'esquena al profe. Bueno, vés a saber. El company tontet? No, pitjor encara. Què? Agafa les tisores i se les clava al seu propi ull. I a més eren tisores d'aquelles de tallar paper, de punta rodona. Què dius? Com un pinxo. Com un pinxo. I de l'oliva, del martini? Exacte. Però... En comptes d'una oliva, un ull. No sé si té el mateix gust. És dur l'ull. L'ull, sí, és de mal mossegar. Molt, s'escapa. Perquè apretes i prop, salta. Sí. Sí, si heu menjat ull... Talleu-lo. O amb l'empasses. O passar sencer o tallar. Però no proveu de mossegar-lo. No mossegueu ulls. El petit Pol ha quedat sec d'un ull i li han de posar un ull de vidre. A partir d'aquest moment és conegut a l'escola com el de l'ull de vidre. Tampoc s'ho han currat massa, no? No, però bueno, de seguida saps qui és. Sí. En Pol no troba el seu lloc al món. Viu amb la seva mare, amb qui precisament no hi té la millor relació, i a l'escola no ha aconseguit treure bones notes ni fer gaires amics. Bueno, és que el tema de clavar-te les tisores a l'ull a vegades tira enrere, no? Sí. Tanto com aquest... Com és que no el feu amb en Pol? Bueno, a la classe de plàstica no t'hi costis. Finalment, quan té 14 anys, troba un lloc on encaixar, on fer amics i aprendre coneixements pràctics que li serviran tota la vida. En Pol s'apunta a les joventuts hitlerianes.
Home, no és el cau, precisament. Home, fan jocs, també fan sí, jocs. Sí, sí, sí. Fan jocs de nit, també. També, també, hi ha de tot. Sí. Per fi ha trobat el seu lloc al món, però poc temps després, quan el nostre protagonista té 18 anys, esclata la Segona Guerra Mundial. Vinga, nano, a fer de soldat, directe. Doncs no és el cas del nostre amic Pol. Recorda que té un ull de vidre i a l'exèrcit nazi no accepten els bornis com a soldats. Que els nazis no accepten algú? Per un tema físic? Mira, noi, un borni. Ostres, però si va de puta mare per apuntar amb el fusell, no? No ha de col·locar l'ullet. És veritat. Sí que bé apunta aquest tio amb l'ull obert, eh? Clar, perquè l'altre no... Ah, no, que era l'altre. Ep. No els accepten, almenys al principi de la guerra, eh? Cap al final potser hasta un borni jueu haguessin acceptat. Sí, però sí. Bueno. Per anar a Stalingrad, igual hasta un de Muntanyola. En Pol és destinat a la França ocupada pels nazis a treballar com a infermer. Serà la seva manera de col·laborar amb el bàndol nazi. El nostre protagonista passa la guerra com pot. Realment la seva vida no corre perill en cap moment i a ell li agrada poder cuidar els ferits. És veritat, perquè si tu ets infermer no et poden matar, si ets metge. El, què ho diu, el codi ètic dels nazis? El codi nazis. Ètic dels nazis i de tot, de les guerres. De les guerres? La guerra s'ha acabat i en Pol té bons coneixements mèdics. Una opció seria dedicar-se a la infermeria, però té ganes d'explorar nous horitzons i es dedica a fer recers espirituals religiosos, sobretot convidant a menors desvalguts. És aquest paràgraf, eh? L'heu sentit? Sí. L'heu sentit, gent que està escoltant el búnquer? És en aquest punt, en frases com aquesta, que ja veus que estàs parlant d'un personatge del búnquer. Eh? Un tio normal... Es matricula a infermeria. I ja està. No deixa volar la imaginació. Un tio normal. Probablement. Però, noi, en Pol vol ajudar els altres. Tot bé. I així, això dels recers espirituals està molt bé, però al final també vols una mica d'estabilitat. I és per això que el 1948, quan en Pol té 27 anys, decideix que és el moment de centrar-se i buscar una feina estable. Centrar-se. Que se centri. Un nazi, eh? Un nazi... Fins i tot els nazis necessiten moments de centrar-se. Sí. En Pol se'n va viure a la població de Gartow i fa de tutor de catequesi als nens de l'Església Baptista. Val. Viu allà durant 3 anys fins que el 1951 el fan fora. Ostres, molt grossa l'has de fer perquè l'Església et foti fora de la feina, eh? Noi? I més si ets tutor de catequesi, que l'has... L'has de liar fort. L'has de liar fort, eh? Has d'explicar-los una bestiesa als nens. Ui, no ha cantat bé el de generació en generació. Doncs fora. En Pol és acomiadat per denúncies d'abusos a menors. Acoi. Ai. Només per això ja et fan fora de l'església. És raro, eh? Perquè normalment no són tan exigents. No hi ha allò un control... Molt estricte. No. En Pol decideix anar a buscar la mateixa feina a una església de Heidenheim, a l'altra punta del país. I no el condemna ni res. No hi ha el judici del segle. I el tio va i busca feina el mateix. Home, quan vostè has après... d'on ve? Jo he abusat d'uns menors i vaig estar amb els nazis. Ah, vai. Endavant, passi. No, però algo que haguem de saber? No. Sé fer de mestre de catequesi. Endavant. Ja està. Ah, no pot dedicar-se, ara que ja ha pres l'ofici de mestre de catequesi. Ja és que perquè un tio si li destrosses la vida, eh? Si li dius ara que ja no pots. Serà fuster. Hòstia, jo sabia tota la vida ben de mestre de catequesi. Hòstia, que jo... Bueno. En Pol està 2 anys més com a tutor de catequesi a Heidenheim, però l'expulsen pel mateix. Abusos a menors. Bueno, ja, ara sí que poder que ja no vagi més a fer de tutor de catequesi a menors, no? No. Bueno, que no vagi enlloc més que hi hagi canalla. No, exacte. No, ja no fa de professor de catequesi. No, està munt tancat amb unes ovelles, ja està. Va, això sí. Això sí que ho pot fer un nazi. No me'l cardeu de monitor enlloc. No. No me'l cardeu... No ho cardeu a vigilar el planeta màgic. Ni d'entrenador de futbol. Tampoc. Dels grans sí. Dels grans, vale. Dels grans sí. Que no tinguin canalla, que tenen canalla molt joves, els futbolistes. Però no els porten a entreno, eh? Però els porten a la celebració. Ah, sí. I allà, entre veure i tot plegat... No, que no li volem. Que no li volem, cony. Vale. Hòstia. No, si a mi no m'has de convèncer. No seré jo qui vagi donant feina a pederastes. Aquest cop ha après la lliçó. Bueno. El 1959, amb 38 anys, en Paul Schaffer decideix crear una organització caritativa, la Missió Social Privada, una organització que ajuda els nens més desvalguts. Va, home, va, sisplau. Però quan dura la broma? Quantes pàgines dura aquesta broma?
Que no se'l pot deixar amb criatures, aquest tio. Aquell mateix any és acusat d'abús sexual a dos nens de la comunitat. Jo no vull anticipar-me, però se li està posant complicat en Pol perquè el públic que sobirà el deixi entrar al búnquer, eh? Sí, sí. Mira que no hi ha canalla avui, però molt hauria de canviar la vida. Hòstia, has de fer coses molt bones amb el que et queda, eh? Sí, has d'aprofitar molt bé el temps que queda. En Pol veu que no pot seguir d'aquesta manera. Bueno, val més tard que mai. Ja deixa d'empaitar criatures, doncs? Deixa de viure a Alemanya. Considera que al país hi ha un control massa estricte del que fa i, si es queda, al final el tancaran a la presó. Home, estricte, no sé jo si és la paraula, eh? Que ha abusat de no sé quants anys i encara no li ha passat res, aquest tio, eh? Noi. En Pol fuig de l'escàndol i emigra cap a Xile. Ho aconsegueix gràcies a l'ajuda d'Odessa, una xarxa de col·laboració secreta nazi que ajuda a escapar a membres de les SS d'Alemanya. Ah, clar, que aquest loco, a més a més, és nazi. Ja me l'havia passat per alt, tot això, eh? Quines ganyes d'ensenyar la foto i preguntar si és digne d'entrar al búnquer en Pol. Què? Aquest nazi pedòfil, què? Com ho tenim? Com ho tenim perquè entri? Aquest cop no ha viatjat sol, sinó que ho ha fet acompanyat de partidaris de l'organització que havia muntat a Alemanya. A Xile, el primer que fa és comprar una finca de més de 15.000 hectàrees. Com? Però en quin... Però com... En quin moment passa de ser pobre com una rata a ser milionari i comprar mig Xile? En el moment que crea una organització benèfica. Ah... Sí, què passa? En Pol, amb les hectàrees de terreny comprades, construeix una finca i és on s'instal·larà la seva nova organització Sociedad Benefactora y Educacional Dignidad. El lloc està situat als afores de la ciutat de Parral, al centre de Xile. Una finca allà al mig del bosc, eh? Se sent el tuf, la farum de secta? Des d'Osona, eh? M'ha arribat la flaire des de Xile als anys 50. En Pol vol convertir el lloc en una petita colònia, no en una secta. Una petita colònia. Una petita colònia, no sona gens sospitós. Quan et diuen petita colònia, sí. Tinc una petita colònia a Xile. Oh. Ah, val. Que es diu Sociedad Benefactora y Educacional Dignidad. Ah, vale. Però no és res religiós raro. No, de res. I no, què nazi? Què dice? Què cocaïna, què dice? La petita colònia, els habitants hi han de poder viure amb tots els seus serveis. Un alemany muntant una secta a l'Amèrica Llatina segur que no aconsegueix ben res, perquè no té... No? Res! Doncs la seva idea és que la comunitat sigui un lloc anticomunista, bé. Que es regeix per les normes que ell mateix dicta. Diu que predica la paraula de Déu i que, sí. De fet, totes les normes venen dictades segons la Bíblia. Ah, sí? Però, clar, és un llibre sagrat que només el sap llegir ell. Ah! Home, la jugada és bona, eh? Ojo, sí. No li traiem mèrit al tio, eh? Tu no t'inventes les normes, tens un llibre màgic i invisible que només pots llegir tu. Està bé, és bona jugada. No, és cosa meva, això, eh? Ràpidament comencen a venir persones a instal·lar-s'hi. No, i la gent també, jo no ho entenc. Pensa, no? És que eren temps difícils. Sí, Peyo, sí. Tu t'enganxes en una mala època i et diuen vine que he muntat una secta a Xile. Vinga, va. I tu diu un tio més o menys de confiança que es va clavar unes tisores a l'ull. Que hi cardin quatre cabres. Si tenen quatre cabres. Un tio que porti les cabres a Xile. Ah, buita. Tu on és en Peyo? No, va marxar a Xile. Se'n van a Xile. És veritat que, bueno, és un lloc que ofereix serveis bàsics a persones necessitades, sí. I accés a l'educació. Mica en mica, al cap de poc, s'acaben establint 300 persones que viuen regularment a la colònia. Ostres, 300 són moltes, sí. Eh? Que si comencen a tenir fills, que aquesta gent fa pinta de... No semblen de Cardona, no? No. Una gent que està en una secta xilè, sí. Tenen pinta de tots aquests de follar pèl. Ah, sí. Vull dir que... No fa que aquest... Això que comença a créixer. Això, si saps una mica de números, 300 persones comencen seguida, a tenir fills i t'omplen xilè. Això és com la Covid, eh? Pam, pam, és igual, pam. És igual. Doncs serà complicat el tema de tenir fills, ja que el primer que fa en Pol és separar els homes i les dones i trencar la unitat familiar. Oh! Creu que tenir lligams familiars dona poder a les persones i si vol que facin tot el que ell diu, aquests lligams no poden existir. Així doncs, els nens no saben mai qui són els seus pares o germans. Mira si és boig, que arriba fins i tot a prohibir la paraula pare o mare. Bueno, boig. És que aquí a vegades ja no saps què pots dir, perquè ara l'AMPA... Es diu AFA. És veritat. L'Associació de Famílies. Sí, o de futbol argentino. Jo no sé on m'arriben els whatsapps. Seu nen està confinat. Su hijo está confinado, loco. Sí, sí. Amigos de Fernando Alonso. Amigos de Fernando Alonso. Què? Que podria ser perfectament. Podria ser perfectament.
A una escola de Vilafant podria ser perfectament amigos de Fernando Alonso. A Can Pol no podria existir ni l'AFA, ni l'AMPA, ni res de tot això, perquè no hi ha pares, ni mares, ni famílies. Tots són individus lliures i independents. Molt bé, el tècnic ha tirat l'efecte de so de lliures i independents. Ben bé en el moment que tocava. És lliures i independents dins la comunitat. Ningú pot sortir de Can Pol. Ha fet un restaurant ara. A Can Pol. És allà a la carretera, però es pot demanar un arròs amb llamàntol. Però ningú veu això? O sigui, la policia... Que no hi ha policia a Xile o què? No ho havia dit fins ara, però en Pol està molt ben connectat i té amics a les altes esferes polítiques del país. De fet, el dictador, Augusto Pinochet, és un bon amic seu i sovint el visita a la colònia. El Sant Cristo Gros, eh? Ara, sí. Ara ja pensava que es podria parar això en algun moment, però el moment que veus entrar en Pinochet allà... Malament. Veus entrar al menjador, dius, bueno... En Pol decideix canviar el nom de Sociedad Benefactora y Educacional Dignidad per al de Colònia Dignidad. Molt millor. Més màrqueting, sí. Colònia Dignidad. Per si has de fer la web, sempre és més curt. ColoniaDignidad.com. La nova fragància de David Bustamante. Colònia Dignidad. De Colònia Dignidad, amb la cara d'en Bustamante. O sigui, un perfum que es digui Dignidad és que aspires amb molt poca olor. És una olor molt... Hòstia, és per tapar. És just per tapar. Si vostè posa aquesta colònia, mínim no perdrà la dignitat. No, no, és... no, mira que hi ha perfums amb paraules de superhero, sí, sí, fashion, natal... Dignidad. No, aquesta no l'he vist. No la conec. En fi, en Pol decideix canviar el nom de la secta, sí? Es dirà Colònia Dignidad a partir d'ara, a veure si així modernitza una mica les coses. I també ajuda a torturar polítics dissidents de la dictadura de Pinochet. Ah, molt bé, com a ofici a part, no? Sí, com a hobby. Com a hobby de casa. Als vespres. I pensar que quan s'ha fet militant de les joventuts hitlerianes, hem posat el crit al cel, resulta que aquell trosset de biografia, quan era un nazi, allò era la part bona, eh? Allò era lo bo. Quan era nazi al cau... Era bo. Era bo. Sí, sí. Finalment, però, alguns dels nens nascuts a Colònia Dignidad aconsegueixen escapar-se de la secta i emigrar a altres països. Un cop fora, denuncien la situació viscuda i el relat és exactament el mateix. En Pol abusa sexualment de tots els nens de la colònia, que els obliga a dirigir-se a ell amb el sobrenom de El Tio Pol. No, home, El Tio Pol. El Tio Pol. És que El Tio Pol ja saps que no. Malament. Si no... Malament. El 1997, quan en Pol té 76 anys, està acusat per agressions sexuals a gairebé 30 nens a Colònia Dignidad. Les autoritats encara no han fet res, però veu que està al caure. Això no pot continuar així. En Pol ha de canviar. Ah! Bueno, jo la gent que conec de 76 anys, no sé si em veuria un cor de fer-ne canviar cap, eh? No, són de mal ja, canviar, ja. Sí, mira... Iaio, t'explico. Això que estàs fent... Aquest soroll que feu quan mengeu, Vicenç... Hauríem de canviar-ho. Hauríem de canviar-ho una mica, el pobre. No, que, doncs, que parles. Va, sondat ja, l'home. No, no. Ell no canvia, eh? El canvi que fa, bàsicament, és que decideix escapar de la colònia i amagar-se juntament amb el seu cercle més fidel. Bueno, digue'm que... És que veig que està a punt d'acabar, això. Digue'm que envien a la policia a buscar-lo. Posa l'efecte de sirenes de policia, va, sisplau. No. Que a la presó hi ha aquest no, tio. No, us embaleu, no us embaleu. Fora, traiem l'efecte perquè no. No. Fins al 2004 no l'imputen de cap delicte. 6 anys que es va estar amagant per res. Però... Jo m'amago que vindrà. I ni 6 anys. Que no em busquen, que no venen. Anar llegint el diari? No. No, si tu segueix tancat, Josep Maria. Això se li feia... a vegades, jugant a l'amagada amb algú que no se'l buscava. Juguem a l'amagada. Sí, i t'anaves a berenar. I l'altre allà amagat. I el bé que s'ho passava. Sí. El rato aquell pensant no em troba ningú. No em troba ningú, no. Clar que no em troba ningú. Si no em busquen... Desgraciat, no em busquen ni els teus pares t'estan buscant. Un cop tenen la imputació en ferm, la policia comença a rastrejar on pot ser. Busquen a Xile i Argentina, però no el troben enlloc. El 10 de març de 2005, un grup de periodistes del programa Contacto, del canal 13 de Xile... Era d'Albertino Osborne, aquest? No, Contacto, era aquell. Ah, sí, és veritat, sí senyor. Emborratxo tothom. Com tots els programes d'Albertino Osborne.
Els del programa Contacto de Canal 13 de Xile s'infiltren en un sector rural i localitzen el senyor a una petita finca de les Acàcies, un poble petit a uns quilòmetres de Buenos Aires, a l'Argentina. O sigui, m'estàs dient com si la policia catalana i espanyola no troben algú molt buscat i el troba el Ricard Ostrell. Sí, senyor. A planta baixa, un dia enviant un tio amb un micròfon. he trobat en Millet. Mira'l. Hòstia. On era? Pues allà, casa seu. Per casa seu, ja per està. Són... He picat el timbre i m'ha obert ell. Mira, de vegades passa, eh? Sí, home, i tant que passa. Busqueu-lo a les segones residències, no sé què, envieu algú a Mallorca. I el tio està a casa. Està allà. Però si està a casa seu, panxo com ha estat tota la vida. Només, el poli només havia de picar el timbre. I ja baixava, manillat ja, eh? Doncs efectivament, el troben i avisen a la policia que el deté i comença una batalla legal per veure quin país se'l queda. Podria ser Argentina, que és qui l'ha trobat. Podria ser Xile, on hi té la colònia, o Alemanya, ja que és ciutadà alemany. Finalment guanya la batalla a Xile, ja que és el lloc on més ha estat els últims anys i el lloc on ha comès més crims. El 24 de maig de 2006 és condemnat a 20 anys de presó per més de 20 delictes d'abusos sexuals a menors. A més, se li exigeix pagar una indemnització a tots aquells de qui ha abusat. El 28 d'agost de 2006 rep una nova sentència de 7 anys de presó perquè després que la policia entri i inspeccioni la colònia hi troben un arsenal d'armament de guerra i explosius amagat a dins de 3 contenidors. Hi havia armes automàtiques, semiautomàtiques, granades, però també hi havia armes sorpresa de fantasia. Llapissos que exploten, bastons... Càmeres de fotos que tiren bales. Ai! Què és aquesta excentricitat? Digueu, Lluís. Ai! Ui! Ui, el nen ha sortit borrós. Ui, ha sortit collons, collons borrós. Sí. No, borrós, no, borrat. Què és això? Mira, unes armes d'aquestes secretes, per si mai havien de... Sí, que li... no em detinguin, que vull fer una foto primer. Pam, pam! I mort. Pam. Hosti, noi... I si us pregunteu què se n'ha fet de la secta, la Colònia Dignidad, sí, canvia de nom i es diu Villa Baviera, però no progressa com a secta perquè tenia una característica diferent de la majoria de sectes. És una comunitat construïda al voltant del seu líder, pel que no estava preparada per una continuïtat. A dia d'avui és un complex turista que la gent pot anar a visitar. Ens agrada això d'anar a veure llocs on hi ha hagut desgràcies, eh? Si voleu anar a Villa Baviera... Jo a Villa Baviera hi aniria, que té nom de... Sí, té nom. Aquest té nom. I en Pol què? Es podreix a la presó? En Pol Schaffer porta 4 anys tancat a la presó de Xile quan mor el 2010 d'una insuficiència cardíaca al seu llit. L'home mor als 89 anys. Només va pagar amb 4 anys de presó els crims que va cometre i va ser enterrat en un cementiri privat perquè la seva tomba no patís vandalisme. Sí, no, ja m'ho conec, això. Pol Schaffer, eh? Sí. Nazi abusanens que va muntar una secta que els últims 4 anys, quan ja no s'aguantava els pets... li van pagar la residència amb el diner de tots els xilens. Sí, senyor. Perfecte, ensenya la foto, aviam què digui la gent. Aviam si agrada. Oita, però quin bon home! Però qui és aquest senyor? Quina cara de bon home! I per què amb un xaleco de canviar les rodes del cotxe? Sí. I amb manillat. Ostres, sembla que te'l trobi... te'l podries trobar tranquil·lament amb aquest peto en un pàrquing un dia que l'Assemblea Nacional organitza alguna cosa. Sí. I tant! No. Veniu, aparqueu aquí, trobo el pàrquing. A partir del 400, aparqueu aquí. Veniu, que ja us trobaré un lloc, jo. Oi, ja que bon home. Ja us vigilo els nens un rato. Bueno, Pol Schaffer. La cara és una mica de Villa Dignidad, eh? Sí. I l'ull aquell raro, eh? Sí, no li veig. Quin és el de vidre? Jo crec que el que està mig tancat. No, home, jo crec que el que està mig obert. L'obert. L'obert, perquè el vidre és més gros que l'altre. És veritat, si no ha tingut un problema de... Quan tens una pupila més oberta que l'altra... Malament. Aneu al metge. Pol Schaffer és digne d'entrar al búnquer, sí o no? No! Menys mal. Vaja, sorpresa. Menys mal, hi ha hagut... A saltar la sorpresa al búnquer, en fi. Bueno, ni un últim aplaudiment es mereix el desgraciat. No, vinga, cap a terra. Neus Rossell, a què has deixat entrar avui? Gent doncs, normal. Tenim, sí, gent de Sabadell i de Barcelona. Home, bueno. I aquí tenim... Bueno, bé. Ah, molt bé. A l'Anna, que ens explicarà com intentava aconseguir 4 euros de l'avi. Ai, bo. Bueno, jo quan era petit el meu avi sempre anava donant propinetes sí. I un dia em va dir, si em vas a buscar 25 planters d'enciams, et donaré 5 euros. Molt bé. Jo vaig pensar, hòstia, 5 euros, fantàstic, devia tenir 5 o 6 anys ja. I eren diners. I jo vaig dir que sí, però clar, després vaig començar a pensar, collons, 25 planters d'enciams. Jo no sabia en què eren els planters d'enciams i m'imaginava que eren
enciams d'aquests de l'iceberg, que són així rodons. Sí, són molts, eh? I estava pensant, ara has de baixar fins a l'agrobotiga, agafar 25 enciams, portar-los fins a casa la iaio, com coi m'ho faig jo, això? Total, que a punt de l'atac d'histèria, quasi plorant, vaig anar a la meva padrina i li vaig dir, ostres, no m'acompanyaries pas, i ella, sí, però a veure, 25 planters d'enciam no és tant. Però beneits, com voleu que porti jo 25 planters d'enciams? Total, que em va acompanyar amb el cotxe, pensant, no sé què li passa a aquesta pobra nena. Vaig entrar a la botiga, la dona es va començar a descollonar, jo no entenia per què reia, perquè jo és que em veia supercarregada amb 27 bosses pujant fins a casa la iaia. I de cop i volta em surt la dona amb una safateta, amb 25 mini-enciams, vaig quedar, vale, fantàstic. Total, que quan vaig arribar a casa, el meu avi, partint-se el cul, em va donar 5 euros i res, fins aquí l'anècdota. Bé. L'avi va pagar, eh? El planter és una cosa que sempre m'he preguntat com algú s'hi pot guanyar la vida, perquè és baratíssim. Si no val res. No val res. És que a vegades et paguen perquè t'emportis un enciam. Sí. Això m'ocupa molt d'espai. Sí. En cada tomaquera, jo què sé, 3 cèntims, 2 cèntims. Sí, és... són preus d'aquells que no... Molt. No han sentit, eh? Però bueno. Planteu, home, planteu una mica de tomàquets i planteu enciams. Tomàquets quan toqui, eh? Quan toqui, no, ara no és època. Ara malament. Ara 4 de... Ara cosa d'aquesta que no val la pena massa. Bledes... La bleda és una cosa tan insensata que no ho mata ni el mal temps. No, exacte. O sigui, tot el que sobreviu l'hivern... Sí, no us ho mengeu. No us ho mengeu, no. Doncs gent de Sabadell, de Barcelona, i també ha vingut gent de Cassà de la Selva. Si et vols tancar el búnquer amb nosaltres... envia un correu al búnquer@catradio.cat. Tenim l'Albert aquí. Hola, bones. Hola, l'Albert de Cassà, que ets actor. Sí. Molt bé. Entre altres coses, ara mateix. Entre altres coses. Quines altres actor coses? Sempre és entre l'actor sempre és entre altres coses. No sé que sigues en Brad Pitt. Doncs tant, estic treballant en una empresa de suro, també molt típic de Cassà. Oh, ah, clar. Allà es porta molt el suro. Sí, es porta molt. Ens agrada tapar allà. I després també màrqueting digital, portem xarxes socials, etc. Molt bé. S'ha de viure de tot. Molt bé. Bé, doncs Cassà de la Selva és un poble de la comarca del Gironès. Sí, es diu Cassà de la Selva, però és del Gironès. Bueno, no passa res. No, sí que passa. Es diu i ja està. S'hauria d'ordenar una mica la geografia catalana, sí. Sí. Els problemes. Saps per què es diu Cassà de la Selva? No. Segurament perquè abans estàvem a la selva i ara no. No ho sé, eh? No, jo no tinc ni idea. Jo m'han explicat això, però jo no ho sé. Jo no, només, doncs no he trobat. Sí. Només sé que hi ha una rotonda amb uns taps de suro grossos. Ah, exacte. Correcte. Sí. Es troba, la rotonda no, eh? Cassà es troba als peus de la cadena muntanyosa gironina de les Gavarres. Mm. Té 10.410 habitants i està a 137 metres d'altitud. Al centre del poble hi ha monuments arquitectònics, com l'església gòtica de Sant Martí del segle XVI, on hi ha construccions romanes a dins. I és que Cassà té molta història. Per exemple, la del diumenge 29 de gener de l'any 1939, quan a dos quarts de dues del migdia, 5 bombarders de l'aviació feixista italiana va bombardejar el poble de Cassà. Uh-huh. Des d'una altitud de 4.000 metres van fer caure 50 bombes de 100 quilos que van provocar la mort de 8 persones i la destrucció d'almenys 54 cases. Déu-n'hi-do, tu ho sabies tot això? Hi ha unes plaques commemoratives d'on van caure. És que han fet, però... han fet una ruta perquè vaig veient les coses destrossades per les bombes. Sí, però a partir d'aquí no sabia res. Sí. Els gegants són l'Aldric i la Isaura i tenen un equip de futbol. Bé, que el tenen, sí. I també tenen el seu himne. Sí. Fins aquí no he entès res encara. Ximpom. Sí, la lletra la podria haver fet un borratxo tranquil·lament. Cassà, que per molts anys, que vinga a acabar... Treu el, no sé, el condicional que hi feia aquí. És que va ràpid, eh? Fa... Vull dir... Jo aquest no el coneixia, més. No el coneixes? No, aquest no. Què vol dir aquest no? Explica-m'ho bé, això. N'hi ha altres. Altres són fet pel fandom, pels fans de... Pels borratxos. Sí, els borratxos, que ja anàvem per aquí. I, bueno, és més aviat perquè hi ha una rivalitat amb Llagostera. Sí. Bastant tradicional, molt maca, la de la rivalitat. I a part d'alguna menció, alguna minoria, que millor no cantar-la, parlem de la barriada de Llagostera i de lo difícil, bueno, que podries rebre algun tret de per allà. Ah!
però... Una rivalitat molt maca. Molt sana, sí, molt sana. Sí, sana, molt sana. Sí, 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 i com... no està enregistrat, no hi ha res. No, però, a veure, si oien disparos des de la barriada... Has en castellà? Sí. Has en castellà? Sí, perquè... Però qui l'ha escrit? Gent de l'Espanyol, el que va crear això. Però qui l'ha escrit en Bad Bunny, aquest himne, o què? Soy un disparo desde la barriada. I aquest és l'himne del Cassà. Bueno, és... Extraoficial. Extraoficial, sí, diguem-ho així. Extraoficial contra el Llagostera, bàsicament. Correcte. Hòstia, però Llagostera són molt bons, eh? Què més diu? Jo he buscat un rival gordo. Després aquí hi ha la menció a la minoria, i després una altra minoria, que serien els yonquis, o no? No sé com ho veieu. Mare de Déu. Minoria yonquis i gente muy mermada. Es Llagostera, un barrio conflictivo. Si te descuidas, te pegarán un tiro. Lo, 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 lo. Jo crec que... Però perdona, jo he anat a Llagostera un parell de vegades i no he sentit trets. Però quina lletra és Llagostera. No, però és la fantasia, ja que es crea. És menysprear-los. Quina llàstima no haver-ho trobat, això. Bueno, això no existeix. No ho ha portat ni ell amb un pendrive, que és ja tradició d'aquest programa, que aparegui gent amb un pendrive amb l'himne. Apunteu-vos-ho, sisplau. Però haig de dir que jo he parlat amb gent de Cassà aquesta vegada. Potser no volien que es donés a conèixer. Potser... Ah, doncs mira, t'ho farà si tens problemes. Sí, bueno. Ja dic que era tendre i maca la rivalitat. Molt maca, molt maca. Són unos yonquis, són unos... Molt maca la rivalitat. Molt bé, tio. A Cassà hi ha el Festival Cantut, que és un projecte que vol recollir i difondre el patrimoni musical de la transmissió oral a les comarques gironines. Veus, per això no tenen l'himne aquest registrat, perquè s'ho van passant de generació en generació. Juguem això. Però és molt guai això, eh? Vull dir, jo us ho dic des d'aquí, perquè som músics, doncs és el que té. També és molt famós pel suro, Cassà. S'arriben a fer 18 milions de taps de suro. Aquest que sentireu ara és l'Eloi, un home que es dedica al suro i diu que el més important és preguntar-li a l'arbre si es deixa agafar una mica de suro. Bueno, Eloi, aunque parezca mentira, tú ahora te estás comunicando con este alcornoque. Yo le estoy preguntando si se deja hacer esta pequeña intervención quirúrgica. ¿Y qué te ha dicho? De momento me dice que sí, ¿eh? Solo es cuestión, dice, de saber escuchar. Bueno, ja dic que sí. Bueno, bueno, bueno. Lo que m'ha frapat més fort és que... Això, entenc que deu ser una alzina, no? Sí. Que alzina es digui alcornoque en castellà. Sí. Què collons és un alcornoque? Cony, un alcornoque, doncs una alzina, boig. És una alzina? Sí. No havia sentit mai alcornoque. Jo tampoc, eh? Jo també. És que li dius una alzina en castellà i es torna boig, no sap quina obra és. Pensa que és una palmera, eh? Clar, clar. Ah, no, aquesta alzina és maca. Què dice, què dice? Però bé, hi ha el periodista aquell que es diu Carlos Alzina. Doncs Carlos Alcornoque, és que no hagués pogut ser. No hagués pogut ser periodista mai de la vida. Escolta, en aquest programa... En aquest programa es va acusar a la Neus de hippie per haver abraçat un arbre. Ja. I aquí ha sortit un senyor parlant amb una alzina. Sí. I ho hem passat per alt com si fos el més normal del món. No, no, no. No, perquè ara ja ho esteu començant a portar... No, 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 clar, clar. És que jo no sabia que el suro anava així. Bueno, l'Eloi ho fa així, no sé, no sé. Bueno, jo crec, jo crec que el dia que no hi ha la tele arrenca el suro directe, eh? Sense preguntar, eh? Tenen moltes tradicions al voltant dels taps de suro i són molt enteros en el tema, i n'hi ha de molts tipus. Sembla que els tapers, que són els que... Fan fabriquen... taps. Sí, taps. No tapers, eh? Els tapers. consideraven que quan ja havien treballat prou, paraven i feien un xic-xec. Tu què saps de què va això, Albert? Un xic-xec. Ara m'has matat. Com un kit-kat. Un xic-xec és un àpat que no té lloc en cap moment del dia, però és un àpat molt potent, que el nom sembla que prové de la fressa que fa la cansalada a la paella quan la couen. Ah, val, val, val. No és picar una mica d'ametlles, eh? No, molt fort. Amb el porró de vi... És parar i cardar un bon àpat. Sí, un xic-xec. Sí. M'agrada, me la quedo aquesta. Un xic-xec, eh? I per últim, m'agradaria posar-vos un vídeo del Pessebre Vivent de Cassà de l'any 2017. Home. Crec que us agradarà molt. A veure. Vinga. Aquí teniu... Verge Maria, Sant Josep... Bueno, Sant Josep, perdoneu, però sembla un jihadista. Home, és que és... Bueno, i la Verge Maria, què et sembla, la Verge Maria? Puc que tenia barba, la Verge Maria? Sí, tenia barba. I ara vindrà el nen Jesús. La Verge Maria té barba? Vinga, no. El nen Jesús, per favor! Oh, el nen Jesús és un senyor de 40 anys. S'ha fet caca. Li s'ha fet caca. Senyora del públic. Vita. Quina estampa, per favor. O sigui que tant de tio i tiona, mireu, Maria Barbuda, el nen Jesús amb pèls als ous i... Endavant. Ja està, deixeu-vos històries, home. Molt bé, molt bé. Un aplaudiment al Pessebre de Cassà, tu. Sempre, sempre. Anem a regalar alguna cosa a la gent que ens acompanya avui al búnquer. Avui tenim magnífic pack de calçotada de Conserves Ferrer. Bé, bé, bé. Treu, treu, treu. Va,
que ja és època de calçots. Sempre és època de calçots, eh? Sempre. Si ho desitges, sempre. Amb força, sempre. Sempre pots menjar calçots. Va, que això s'ho endurà qui encerti la cançó de la Neus. Home, sisplau. Això us heu de saber. Sí, és que mira amunt. Si no s'ho endurà l'Albert, per sí. Tant, si no voleu... Que tinc els calçots plantats, que va bé, vull dir, ah, no. Ah, sí? Sí, sí. Faig la tornada, si feia la tornada. Fes la tornada, sí. Va. No, no, Albert. No. No. Fan que sí amb el cap, però... No. Fan que sí, però per si no ho eviteu... No, no, no. Si no ho eviteu, s'ho endurà un actor de caçar, si no ho eviteu. Doncs... La cosa acaba en 3, 2, 1... No! La salsa de calçots i el pack de calçotades són per l'Albert de Cassà. La cançó era Neus... Oh, dies de carretera, de Sopa de Cabra. Na, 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 dies de carretera... Sí, senyora, sí, senyora. Un aplaudiment per l'Albert i per la Neus. Oh. Això és el búnquer. Hola, bona nit, Peyu, Jair, Neus i tot l'equip tècnic, que fa molt bona feina. Mireu, aquests dies que parleu de gegants i capgrossos i l'altre dia que va sortir el negre de Banyoles, sí. Doncs tinc alguna dada al bulto interessant. O sigui, jo sóc de Banyoles i us confirmo que hi ha un capgross del negre, però no surt mai. I el motiu no és perquè hi hagi algun tipus de polèmica, de moment, sinó és perquè quan van fer aquest cap gros el van fer amb la boca tancada. Llavors, quan te'l poses no veus res. I per aprofitar-lo, li van fer dos forats al nas perquè hi poguessis veure, però és molt incòmode i per això no el vol portar mai ningú, perquè no veus res i no s'hi veu des de dins. I una altra cosa és que realment el van portar a Botswana i conec una persona que va anar al lloc on està enterrat i hi ha una placa amb dos astes de bandera per poder fer actes oficials, però aquesta persona quan hi va anar hi havia uns nens jugant a sobre la seva tomba que feien servir els pals de les banderes de porteria. Vale, bon Nadal. Valga'm Déu. És que... La canalla no saben la història no, que hi ha no. Darrere. No, la canalla és pura i això sí, està bé. Està bé, sí. Està bé, sí. Està bé. A veure, curioso el tema... A Santander també, que hi havia un camp de concentració de la Guerra Civil, diguéssim. A veure, i... cap on deriva això? Sí, bueno, eh? que van matar tot de republicans allà sí. I ara allà sobre hi ha un parc infantil i la canalla juguen allà ben contents. Memòria històrica, Santander, no demanis tampoc. No, no demanis, no. No demanis, de fet, bé. Neguen que hi hagi hagut mai un camp de concentració doncs, allà. Si ells diuen que no, és que no. I fan concursos de polo i salten a cavall allà sobre i hi ha uns rics allà que s'ho passen bé. Els mateixos que ja hi havia en el 36, doncs sí, pues ara... El mateix, el mateix. Allà. Escolta, molt interessant el que explica aquest jove de home, Banyoles. Sí. Sí. No se'l posen per incomoditat, eh? I a més, a mi m'agrada molt que fossin en els forats del nas, perquè el negre ja té, ja convida a tenir un forat gros de nas, no? Perfecte, i perquè perfecte. S'hi puguin veure. Gens despectiu, no? Agradarà molt no, el comentari. Per favor. No, clar. És una cosa... És un tret físic, sí. Ah, vale, sí, jo també tinc el nas així. Li farem, jo també tinc el nas gros, tinc forats grans. Vull dir, no tens a veure amb... A mi sabeu que el nas és una cosa que em costa de qualificar? Vull dir... Què vols dir, Biel? A vegades em diuen, hòstia, aquest quin nas més gros, i penso... No ho sé, potser sí. No t'impressiona, sí, no, un nas no, gros, no? No, detecto una aberració nasal en cap sentit. Al llarg sí, no? O que et pregunten com té el nas aquest tio. Hòstia, no sé dir-te jo. Clar, si et demanen per un retrat robot, no, tu no. Estàs perdut. Amb ui, el nas ui. Estàs perdut, eh? Però no, amb tot. Ja, jo també, això o sigui, també em passa a mi. Tu a mi em dius, dibuixa en Jair? Sí. Incapaç, complet... No, però o sigui, si fas un tio amb ulleres i barbes, que sóc igual que el 80% de la població. Jo quan marxes d'aquí i sóc a casa meva... Ja no me recordo de la teva cara. Mira, ho sé. Jo ho sé. I un dia li vaig comentar en Jair i tot. Dic, no se'n deu... Ara mateix no sap com em dic, en Peyu, li vaig dir un dia. Sí, no, però, els noms no, sí. Sí, però ja no... no però la cara, ja, sí. Si el torno a veure, dic, vale, és ell. Però... Hi ha una teoria que ho diu, això, que ara prometo, mateix som aquí... T'ho prometo, si a mi em passés alguna i m'atraqués algú pel carrer, tampoc no vull convidar la gent ara... No, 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 no. Sabent aquesta mancança, que se n'aprofitin, no? Pobre. I la policia em diu, com era? Hòstia, tens incapaç de dir-te el nas gros, petit, els ulls... Les celles com eren... Tens una discapacitat no sé, no davant sé. Del retrat robot, no? Sí. Està perdut el dibuixant de la policia completament, amb tu, eh? Completament, li puc dir una cosa que
que acabi dibuixant l'Shrek. Hi ha hagut... Han assassinat a Carles Puigdemont i l'únic testimoni és en Peyu. Fumut. És que ja no et sabria ni dir com és en Carles Puigdemont. Imagina l'assassí. Clar, clar. En fi, bueno, en fi, igual. Sí que és veritat. Escolta, quan sí, fas un cap gros, poques coses has de tenir en compte, no? Vull dir que només sigui gros. Només el forat aquell, no? Com et deixes de fer el forat per mirar? Perquè... Ostres, clar, que mires a través de la boca del cap sí, gros? Sempre? Clar, sempre? Sí. O sigui, el cap gros sempre va amb la boca oberta. Sí. Ah, no els tinc presents, els sí. capgrossos. Val. Cap gros sempre a la boca oberta. Sí, el cap gros sempre va amb la boca oberta. Llavors el negre, que els hi va semblar despectiu que tingués la boca oberta. Van dir pel no sé, molt estrany. No sé. Pues és, pues a mi em sap greu que quan hi hagi una festa a Banyoles no surti el cap gros del negre de Banyoles. Ara. Que se'l posin, que se'l posin com els quillos al casco, per sobre el casc. I un tio, i fumant, fumant, menjant pipa, què passa? I amb moto. Sí, home, sí, fent el cavallito. El búnquer. Hola, hola, jo sóc la tuberculosi. Un programa per la canalleta de mirada pura i brillant. Adéu. Vaig anar a Namíbia? Hauríem de buscar una música ja per parlar de Namíbia. Sí. I el que voldríem saber seria, ja que en Peyu va anar una vegada a Namíbia, estem molt intrigats per saber a on té dimonis o a quines capitals europees ha visitat. La Neus ja sabem que va estar a Suïssa i en Jair li suposem un World Tour. Peyu, quins putos països has visitat? A part de Namíbia. Puta Espanya. A part de Namíbia? Va. Bueno, Andorra... Val, check. Andorra, check. Namíbia. Espanya. Sí. França, però només molt cap aquí. Catalunya Nord. Catalunya Nord. Va, Catalunya Nord com a país, sí. També t'ho acceptem. Clar, llavors vaig fer un viatge final de curs, que vam anar a Alemanya. Sí, però no, però és aquell viatge que vas fer mancut, que no sabeu on va anar. Sí. No sé si... No ho entenc. O sigui, Suïssa... Suïssa? Suïssa? Suïssa, què són aquests? No sé si vaig passar a Suïssa o a Àustria. No sé, aquest no compta, el viatge aquest, perquè no els vam veure res. Bueno... Alemanya, Suïssa, Àustria, està sí, tot allà mateix. Sí. Ja contem que has visitat aquests tres. Però capitals, ell vol capitals, ell ciutats vol capitals, importants. Clar, això sí que t'has de recordar, boig. Barcelona. Joder. Ai, de veritat. D'Europa, eh? No ho aixecarem. A Londres no hi he estat pas. A París no hi he estat pas. Ja? A París no hi has estat? No. Ni Londres ni París. I Itàlia? Has anat a Roma? A Roma? No, Roma no, tampoc. Florència, Venècia? Florència, Venècia sí. Bueno, aquesta sí. Bueno, ja és algo. D'Itàlia aquestes. Bueno. Florència i Venècia. Ja I està. Namíbia, eh? Namíbia. I Uganda. Uganda? És veritat, sí, és veritat, sí que ho he dit. Quina sí. és la capital d'Uganda? Kampala. T'ho inventis, eh? Collons, busco. Vale, és Kampala. Ah, no, que ja et crec. No, ja et I la de Namíbia? Windhoek. Però és perquè hi vas anar o perquè saps aquestes coses? No, però és perquè hi vaig anar. Ah, d'acord. Windhoek té pinta de ser més moderna metròpoli que Kampala. Sí, és on em van atracar. Ah, clar. Pobret, sí, i que no torna la seva cara, eh? No. Com era, com era? El que podria dir la pistola, això sí. Ah. Hòstia. Doncs no he viatjat gaire, quin problema hi ha? I no tens ganes? No, que, bueno, el problema és que no podries fer-te una descripció de Tinder. Ah, me gusta viajar. Clar. Clar, no pots posar això i en castellà, sobre. Sempre me gusta Tinder. Viajar. Peyu, me gusta viajar, la muntanya i leer. Claro. No me gusta viajar. En la banyera, leer. Això es pot posar al Tinder, no? No me gusta viajar. Sí. Es pot algú? Posar, però... No ho posa ningú. No sé. Dius, aquest és un psicòpata. Fa temps que no hi vaig ara, sí. No sé. No sé. No m'agrada especialment viatjar. No? I si viatjo... Ui, he estat a Istanbul, també. Home! Mira, jo també. Sí. Home! Istanbul. Ostres, aquest és molt gros, Istanbul. Però sí, vau fer allò d'ara soc a Europa, ara soc a Àsia. S'ha de fer això? Ah, no sé, hi ha un pont o alguna carretera? Sí, hi ha un lloc. No, Istanbul, vam anar a fer un programa de ràdio a Istanbul. Ah, sí? Sí, a l'època que hi havia cèntims, de veritat. De veritat. Amb Turkish Airlines vam fer un programa, el Fricandó Matiner, des d'Istanbul. Que guai! Que guai. I algú va aprofitar per cardar-se cabells? No era l'època encara. No, però va venir en Rocco Steinhauser i té molts cabells, ara que ho dius. De cop i volta té molts cabells. No, però ja en tenia llavors. No, ja en tenia llavors. Neus. En Juli de Cassà té una pregunta. A veure... Sí, bé, ara venint amb el cotxe cap aquí, ens ha aparegut una aranya al sostre i, clar, aquí s'ha generat una dicotomia sí. entre dues reaccions, no? La pausada i serena de saber-te superior a un bitxo de 3 centímetres la cara, sí.
i la histèrica d'estar a punt d'obrir la cotxe i saltar de la porta del cotxe, perdó, i saltar a l'eix. Llavors, anàveu amb el vostre cotxe? O... Anàvem amb el seu cotxe, érem quatre, i hi ha hagut un 50-50. Ostres, què s'ha fet? Llavors la pregunta és, per vosaltres quin és el límit de poder reaccionar així davant d'una bestiola sense semblar una excentricitat? Hi ha gent que reacciona molt malament. Passa molt els estius en vermuts en terrassa quan arriba una abella. Veu gent que de cop desapareix, tiren la taula a terra i marxen sense pagar. Marxen. És ben cert. Ja no tornen, eh? Abella o avespa? Sí, el que... És igual, no ho veuen. Normalment són vespes, que la gent els diu abelles, però sí. Normalment són vespes. És igual, el que veus una cosa que vola molt a prop no mola ja. L'abella no ataca, recordeu això? No, i la vespa tampoc, en principi. La vespa vol aigua. I Coca-Cola. Si veig un animal volant cap a mi, no estic per pensar, aviam si serà una vespa. Tu marxes? Bueno, a mi no em fa gaire il·lusió. Perds la calma? Jo a la classe, quan els nens s'aixequen, dic, per favor, que només és... I per dins penso, la mare que em va matricular! Però ara que no ho sàpiguen, això, però... Però sí, a veure, jo me'n recordo d'estar menjant un dia amb un amic que va veure una abella o una vespa, no sé, i va, efectivament, va tombar la taula a terra i va dir, cor del camp, va dir! Com si fos una bèstia. A la bèstia aquella, sí. Tranquil·litat, sempre, tranquil·litat. Sempre. No la tranquil·litat del fakir, tampoc. Aquí hi ha gent que a vegades no se li posa la vespa al mig del front i no passa res, com et piqui, ja veuràs, comença a fer alguna cosa ja. Però mantingueu la calma, sobretot si és a dins el cotxe, perquè podeu tenir un accident. Sí. Però a mi m'ha passat diverses vegades que estàs conduint i et baixa l'aranya just a davant. Sí, home... És per mirar, què estàs fent. Ja fes de bona educació, que tingui una mica de consideració l'aranya, també. Sí. Les aranyes que hi ha a Catalunya, de totes maneres, no hi ha cap que piqui. Sí, senyor, sí que n'hi ha, sí. Bueno, aquelles de bosc, grosses. N'hi ha una de molt petita, sí? Que no sé exactament ara com es diu, que pot portar problemes, eh? Què dius, ara? Sí. I viu a les cases, és una aranya petitona, que només pica, això sí, només pica si se sent acorralada. És a dir, quan se't fica dintre l'espardenya i tu fiques el peu. Aquí. No ha passat mai, això? Doncs pot passar. Sí? A mi em va passar amb el rotllo del paper de vàter. No! Es va sentir... Vaig anar a agafar i estava l'aranya dins del rotllo de paper de vàter. Vale, millor. I des de llavors, sempre que abans de fregar-me el cul, miro dins el rotllo. Sempre. Però què t'aixugues, amb el rotllo sencer? T'has de tallar un paper primer, eh? Sí, home, sí. Si no és molt desagradable, però pel següent. Quan agafo el rotllo, abans d'estirar paper, miro a dins el forat, que no hi hagi cap aranya. Val. Perquè no està dins d'un estri. No està dins d'un turulo. Però a mi m'agrada treure'l d'allà. M'agrada treballar amb allò lliure. Ah! I llavors, quan acabo, el torno a deixar allà. Però no m'agrada anar estirant d'allà. No m'agrada. D'acord. Mira, noi, coses... No, cadascú té les seves manies, i això sé que s'ha respectat. I aquella aranya que té les potes tan llargues i tan primes, com es diu? Aranya. Aranya normal. No, però té un nom, allò. Això, pixellit, no? Pixellit. Bé, fixa't, no sé. No confondre amb un mosquit, eh? No. Hi ha mosquits que també tenen... Els mosquits grossos, aquells, aquelles besties, eh? D'herba. Bueno, res, d'això, ja està. Bueno, que hi ha ara... Respecte a les aranyes. Sí, hi ha un moment molt incòmode en el cotxe, que és quan la perds. Sí. Quan et poses molt nerviós primer, llavors fas un gesto com per apartar-la, per matar-la, no aconsegueixes matar-la, però saps que està dins el cotxe i no saps on és, llavors. Ai. Sorpresa, és un joc, és un joc. Preneu-vos-ho com un joc. El búnquer. El nou espai de l'extrema dreta a Catalunya Ràdio. Hola, bona nit, bunkaires. Primer de tot, felicitats pel programa. Soc el Gerard de Barcelona i tinc una inquietud. Què hem de fer amb la gent que després de fotre's un àpat, tipus calçotada, una paella, un àpat d'aquests contundents i postre i tot, va i es demana un cafè amb llet? És que no ho entenc. O sigui, què els hem de fer? Donar-li unes magdalenes perquè suquin? A mi a vegades em costa fotre'm un tallat i hi ha gent que es fot un puto cafè amb llet de mig litre. En sèrio. Coneixem casos. La Xènia, que és la cap de producció d'aquest programa, això ho fa. Ho fa? Jo, de veritat, a vegades vas a dinar amb ella i... La Xènia es carda un cafè amb llet després de dinar? Es carda un cafè amb llet ben dinat. Hosti, no. És molt gros? És que no sé pas gens res. Cafè amb llet és una tassa de cafè amb llet grossa, és això, una tassa. Normalment,
ben dinat, tu el que fas és un cafè sol, un tallat, algú perquè et quedi el gustet aquell de cafè i ja està, però no per empatxar-te de llet i cafè, diguéssim. Acabes de cardar-te un àpat. Ai, no cafè amb llet te l'has de fotre de bon matí i prou. Sí, senyor. I prou. Sí. I per berenar es fa? Hi ha gent que sí. Cafè per berenar... Però... Jo llet en Colacao la faig al matí per berenar i per sopar. Perquè no saps fer res més, Neus, també. Bueno, també, també seria un petit... És que m'agrada molt. Llet en Colacao tres cops al dia? O dos, a vegades. Però de dos a dos. Però oi que no te'l fotries després de dinar? Bueno, per això no em semblava tan estrany. Clar. Però... clar. No, però imagina't un àpat fort. Un àpat fort, eh? Que mengis un, un xuletón. És que no... Croquetes, sisplau. Bueno, és igual. És un àpat fort, no són croquetes. Croquetes per picar, va. Un entrecot. Un entrecot. És que no menjo aquestes coses, jo. Si tu et menges si un dia vas al restaurant i fots un entrecot... No menjo un entrecot, jo. Però un dia que tinguis molta gana... Si tinc una mica moltes de... croquetes... No has menjat mai un entrecot? Mai he menjat un entrecot. No pot ser, Neus. Que, de veritat. No has menjat mai un entrecot? És que, de veritat... Freneu, freneu els dos. Freneu els dos perquè ni l'un ni l'altre heu menjat donos de xocolata. Ah, no, a mi no em vingueu amb excentricitat. No. Ja, a partir d'aquí, ja, la nostra relació ha passat a ser una altra. Ara no t'emprenyis tu perquè la Neus no s'ha menjat un xuletón, que home, pot ser perfectament. Clar, no. Igual que tu no t'has menjat... Jo què sé. I tampoc he anat mai en taxi, que també és una cosa que et va això fer molta... Sí, m'ho va explicar l'altre dia. Bueno, no ha agafat que, mai un taxi. És que hi ha un salvatgisme en aquest programa. Hi ha una... Bueno. Però de que... Ui, en Peyu no ha viatjat gaire a no agafar un taxi, jo crec que és pitjor el del taxi i l'entrecot. Però he fet autostop. Que això és molt perillós. Que això és molt perillós. No vull que ho facis. I més, ja... Fes-li cas a en Peyu, que t'ho t'he dit. No ho facis veure més fent autostop, eh? No t'ho diré més. No. T'enganyarà, eh? M'enganyarà i em dirà que d'allò i bueno. He anat de viatge i no he fet autostop. I la Verda que s'ha té una pregunta. Bueno, una anècdota, sí. Doncs resulta que jo amb 18 anyets, amb la mirada pura i brillant encara... Sí, home. Sí, encara la tenia. Doncs vaig decidir anar als Estats Units, a Los Angeles, a estudiar interpretació. Mare de Déu. I a treballar-hi. Hòstia. I vaig arribar allà, després d'un retras de vol de més de 24 hores, doncs jo tenia confirmat un cotxe allà, que al final no hi era, perquè clar, 24 hores més tard no hi era. I vas haver de fer un taxi. I pitjor, vaig preguntar als taxis quan costaria anar fins aquí, i me diuen tal, i no acceptem aquest tipus de targeta. I jo, vale, perfecte. I em ve un home per darrere i me diu, jo per 60 pavos et porto. I jo me'l miro, portava moltes hores sense dormir i molt cansat, i dic... endavant. Bé. I diu, però farem una paradeta. Ostres, vale, doncs d'acord, endavant. I sí, estava molt cansat, de veritat, moltes hores d'aeroport fins als pebrots. Allò que fem la paradeta, em deixen una gasolinera, veig que se'n va, me quedo allà tancat el cotxe i dic, bueno, a veure, jo tinc el mòbil a punt, passi el que passi, vull dir, puc marxar o així. Arriba i saps allò que l'olor era coneguda quan entra pel cotxe? M'arriba una ferum a marihuana. Però espectacular. I bueno, no vaig dir per res, perquè allà la marihuana és legal, és terapèutica, i allò que veig que després està portant-me i veig que deixen el volant i comença a liar-se un petardo enmig de l'autopista. Mentre em portava cap a casa, jo la primera imatge de Los Ángeles era allò. Cotxe en marxa, dir, hòstia, sí, cotxe en marxa. Bé, sense mans, eh? Conduint amb els genolls. Conduint amb els genolls, dona molta seguretat. Per liar-se el canut. I bé. Bueno, me'n va oferir, jo en aquell moment... Ves fumat allò, jo crec que quedo, que no m'aixeco del cotxe, i res, em van deixar la casa, finalment, al cap d'una hora i mitja d'arribar-hi, i molt bé. La meva pregunta és, pujaríeu aquell cotxe en aquell moment? La Neus sí, perquè va pels puestos fent autostop, sí, i confia en tothom, cegament. I el BlaBlaCar, sí. Jo no, el cotxe és un espai que he de conèixer molt la persona per entrar-hi. Ah, sí? Sí, perquè és una arma, pot matar, pot ser un boig i estampar-te contra qualsevol. Sí, però bueno, si surts de casa també pot ser que t'atropelli. Sí, no? Sí, però tens més temps de reacció. Si un cop ets allà dins ja no pots fer res. Un cop ets dins el cotxe ja no, si l'altre és boig, ja no surts, no? Ja pots anar fent, eh? No pugeu a cotxes de bojos. Si no el coneixeu, ha de conèixer molt bé. Però estava en una, el company Albert, sí. Estava en una situació que només podia fer allò. No, collons, podia agafar un taxi i pagar més. Ah, no tenia money. No tenia cash. Sí, no me'n volien acceptar. No. I va dir, jo vaig dir, hòstia, és que tinc això. No. I aquest em va sentir. Anava de trajo, això t'ho tinc a dir. Trajo. Confiança. Confiança. Confiança, sempre. Sí. A mi, gent que van amb trajo, no m'han robat mai res. Mai, que va, mai, a la vida. Mai. Pablo Casado, per exemple. Mai, cap mai. Si anés amb xandall, no te'n fiaries d'ell. En canvi, com que va amb trajo... A la meva àvia la van robar un senyor que anava amb... Amb trajo? Sí. Se'l va trobar allà a l'habitació, que estava robant. Sí. I la meva àvia va dir, ostres, què fa vostè aquí?
Sí, sí. Molt bé. I quan us explicava deia, oi, anava guapo i trejat. Sí, sí, molt bé. Mira, jo no hagués sabut que... Jo hagués dit anar amb xandall, va, no m'hagués recordat. Clar, clar. Bé, ho deixem aquí, ens arriba una notícia d'última hora. Què hi ha? Atenció, s'acaba de fer oficial la inversió de més de 24 milions d'euros per salvar l'entitat bancària de Bankia per part del govern espanyol. Bé. Veus els de Trajo, que no roben mai? Mariano Rajoy ha anunciat que ha sigut imprescindible injectar aquesta quantitat de diners per tal d'evitar que l'entitat entrés en bancarrota. Segons el president espanyol, els problemes que suposaria pels ciutadans no rescatar aquest banc serien molt més greus per l'estabilitat econòmica. Vas a parar. Aquest fons s'ha aconseguit gràcies a diners sol·licitats a la Unió Europea, que evidentment s'hauran de retornar. El govern calcula que a pocs anys vista l'entitat bancària recuperi aquests diners i els retorni al govern a partir del pagament de dividends. Bueno, un préstec amb interès normalet, el segur, que fet, segur, no? Segur. Nosaltres ho deixem aquí, tornem com sempre a les 10 de la nit al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Adéu! Ningú no sap on és el Búnquer, però tothom sap on el pot escoltar. Cada dia a les 10 de la nit a Catalunya Ràdio i a YouTube.